Hola, Joan Manel. A Begudà s'ha procedit a l'ampliació de la carretera a l'alçada de Can Jan Ric. Aquest punt només es permetia el pas d'un sol vehicle i amb poca visibilitat, amb un trànsit molt intens i pràcticament amb molt de camions. Resultava inclús perillós. Per dur a terme aquesta ampliació s'ha hagut de construir una escullera i desplaçar una mica la llera de la riera. Aquesta actuació ha estat molt demandada pels veïns de Begudà durant anys. Per la carretera hi passen habitualment els camions que es traslladen a l'empresa de subproductes càrnics Sisfit, antiga Garefaxa. Els treballs han tingut cura de no causar impacte sobre el torrent de Riot, que passa per aquest punt. Això era una obra una mica complexa, donat que han hagut de fer un desviu amb el que era tota la llera del Riot, no? I esclar, comportava una sèrie de problemes tant mediambientals com de respecte en tot l'espai, doncs, que ha fet doncs, que hàgim hagut d'anar molt en compte a l'hora de fer l'obra. Primer, per la situació econòmica que vivim i després per tot el tema del respecte amb el medi. No? I ara, doncs, en aquest moment, estem ja finalitzant l'obra, l'única cosa que ens falta és l'asfaltat, que com sabeu aquest temps doncs, no es tira asfalt, i això la propera primavera doncs, s'hi tirarà, amb la qual cosa tindrem un altre dels problemes que tenim de molts anys al municipi doncs, solucionat. Els treballs tenen un pressupost de 45.000 euros i compten amb l'ajuda de l'última convocatòria del Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat. Mentre a Begudà aquesta actuació ha millorat la seguretat dels veïns, a la Canya un altre fet l'ha empitjorat. Fa dos mesos que els semàfors de la Nacional 260 a l'altura de la Cruïlla del Veïnat de la Roureda no funcionen. La carretera és de titularitat de l'Estat. De moment, Foment només ha col·locat uns semàfors provisionals amb un llum intermitent que indica precaució. La mesura no és suficient per a l'Ajuntament, que tem per la seguretat dels veïns de la Roureda. Molt a prop de la Cruïlla hi ha la parada del bus escolar. Ens sentim impotents perquè no hi ha maneres de que es solucioni un problema que la realitat ens preocupa, sobretot els veïns molt, per nosaltres, a l'Ajuntament en particular, molt. Per què? Doncs perquè és una zona que al matins hi ha tots els escolars, l'autocar escolar ve a recollir els nens aquí, i llavors és un moment que hi ha molt de trànsit. Tinguem en compte aquesta carretera i passen al voltant de 2.000 vehicles diaris, amb la qual cosa creiem que és necessari, no ara, sinó de fa dies, que s'hagi restablert doncs, el pas semafòric. No? L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts seguirà reclamant l'arranjament definitiu del sistema de semàfors en aquest punt de la Nacional 260.